Hola, què tal? Molt bona nit. Les fortes ventades del passat 9 de desembre van provocar la caiguda de 120.000 arbres a l'entorn de la ciutat. Ara l'Ajuntament ha obert el concurs públic per retirar aquests arbres. Les empreses interessades tenen 15 dies per presentar la seva oferta. Us ho expliquem de seguida, però tractarem més qüestions que avancem en titulars. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural preveu que la Rambla i Vallparadís seran els dos eixos vertebradors. L'objectiu és canviar cap a un model de gestió transversal. Ja s'ha signat el primer contracte de lloguer del projecte Ni un local buit a Can Tossell. La iniciativa l'impulsa l'Associació de Veïns del Barri i l'Esplai i la Fàbrica amb l'assessorament de l'Ajuntament. La revista Vallesos analitza l'excursionisme com a bressol de gairebé tot. La publicació mostra el moviment excursionista a partir d'una visió general de diversos centres del territori. Atlètic Club Deportiu Terrassa i Egara signen un conveni amb Egarsat Prevenció per fer un esport més segur i més saludable. L'acord inclou tot un seguit de mesures per tal d'informar i conscienciar de la importància que té la prevenció i uns bons hàbits per millorar la salut de les persones. Queden menys de 10 dies per la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. L'Esfèric, en la seva primera participació, té moltes esperances en aquesta cita i vol mobilitzar la seva afició perquè viatgi a Lloret. Oberta la licitació del servei de retirada de 120.000 arbres que van caure per les ventades a l'Anella Verda. Hi ha 15 dies perquè les empreses que ho vulguin presentin la seva oferta. Els requisits que en aquests treballs no es malmetin més entorn, ja prou afectat, i que la retirada s'acabi abans del 15 de juny. L'episodi de ventades del passat mes de desembre va deixar dos morts, quantiosos danys materials i 120.000 arbres caiguts a l'entorn natural i agrícola de la ciutat. A partir d'aquest dimecres, l'Ajuntament obre la licitació del servei de retirada d'aquests arbres. Hi ha 15 dies perquè les empreses que ho vulguin presentin la seva oferta. Els requisits és que aquests treballs no malmetin més un entorn ja prou afectat i que la retirada s'acabi abans del 15 de juny, dia que comença la temporada d'alt risc d'incendi. La mesura, segons el consistori, no només no comportarà cap despesa a l'Ajuntament, sinó que reportarà beneficis per la valorització de la fusta retirada, que es pot aprofitar per a serradura, trituradora i, en el cas de l'alzina i el roure, com a llenya. Així doncs, s'adjudicarà el contracte a l'empresa que presenti una oferta més avantatjosa. Els arbres que queden per retirar són un problema de seguretat per a la població, augmenten el risc d'incendis, el risc de desbordament per l'ocupació de les lleres dels torrents i també un risc de plagues. A més, en alguns casos, obstaculitzen l'entrada a camins i finques privades. L'actuació es durà a terme a totes les finques públiques i a les 11 privades que s'hi han volgut acollir. La Rambla i el Parc de Vallparadís seran els dos eixos que reordenaran el patrimoni de la ciutat. Així ho preveu el Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural que l'equip de govern portarà al ple de demà. El seu objectiu és canviar cap a un model de gestió més transversal. El pla de mandat preveia la redacció d'un pla de dinamització del patrimoni cultural. Aquest full de ruta per impulsar amb un esperit més modern el llegat cultural i històric de la ciutat es portarà al ple del mes de febrer per la seva aprovació. El nou pla proposa un canvi de model en la gestió del patrimoni, sent més transversal i implicant les àrees de promoció econòmica i turisme. D'aquesta manera es vol reordenar els elements patrimonials a partir de dos eixos. Un, el de la Rambla, on hi ha el Museu de la Ciència, la Masia Freixa i el Mercat de la Independència. I l'altre, el que marca el traçat de Vallparadís, amb la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa i el Centre de Documentació i Museu Tèxtil. L'objectiu final és crear un discurs comú entre ells, posar-ho en valor i fer-ne difusió. El que pretén aquest pla és això, és no quedar-nos on som, amb peces compartimentades i estanques, sinó posar-les en valor, fer un clúster, i quan parlem de fer un clúster de patrimoni, estem parlant fins i tot dels arxius, de l'arxiu històric, que no deixa de ser
un patrimoni, i una mica doncs encaminar que les accions culturals en aquest sentit es treballin també de forma transversal. Com a nexe d'unió d'aquests dos eixos, Rambla i Vallparadís, hi ha el carrer Fontvella, on la Casa Soler i Palet acollirà una exposició d'història de la ciutat com a punt d'unió de tot el relat patrimonial. Però a Terrassa tenim la sort, l'orgull i d'alguna manera la peculiaritat i singularitat de que no solament podem mostrar la nostra pròpia història local, sinó que a través de tots aquells valors que ens fem mostrar la història local, podem mostrar la història del país, podem mostrar la història fins i tot de la humanitat. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural també contempla convertir el Castell Cartoixa en el centre d'interpretació de la Seu d'Ègara, liderar amb més força l'Aixatic, convertir els recursos en elements d'atractivitat cultural i impulsar un clúster de patrimoni cultural. No deixem el patrimoni cultural perquè la Seu d'Ègara ha rebut el distintiu de compromís de qualitat turística de l'Institut de Turisme d'Espanya i la Federació de Municipis i Províncies. El reconeixement valora l'esforç i el compromís del servei. La Seu d'Ègara ha estat reconeguda amb el distintiu de compromís de qualitat turística que atorga el Sistema Integral de Qualitat Turística en Destinacions, el SICTED. Aquest reconeixement acredita l'esforç i el compromís amb la qualitat i la millora contínua per part d'una empresa o servei turístic públic o privat, així com el compliment d'una sèrie de requisits que proporcionen un sistema integral i permanent de gestió de la qualitat. Les empreses i serveis distingits amb aquest reconeixement llueixen a l'entrada una placa que els identifica com a membres del SICTED i han de renovar anualment la certificació. Precisament, l'Oficina de Turisme de l'Ajuntament de Terrassa, que ja comptava amb aquest distintiu des de l'any passat, l'ha renovat pel 2015. L'Ajuntament de Terrassa va rebre els distintius el passat 18 de febrer en un acte celebrat a la Casa Llotja de Mar de Barcelona, juntament amb 500 empreses i serveis de tot l'Estat, 22 dels quals ubicats al Vallès Occidental. El Sistema Integral de Qualitat Turística en Destinacions és un projecte de millora de la qualitat de les destinacions turístiques promogut des del 2005 per l'Institut de Turisme d'Espanya i la Federació de Municipis i Províncies. El ple municipal de demà aprovarà el Pla de Millora de Qualitat de l'Aire. Aquest nou pla proposa 43 mesures, la majoria destinades a mobilitat. L'aplicació de totes elles costaria 4,4 milions d'euros i suposaria un estalvi de 151 tones de diòxid de nitrogen. El ple d'aquest dijous aprovarà, amb els vots assegurats de l'equip de govern, el Pla de Qualitat de l'Aire. És una renovació del pla vigent que s'ha hagut d'adequar a les noves normatives europees i a la recent modificació de la llei catalana. El nou pla proposa 8 línies d'actuació en els àmbits de la reducció de les emissions dels vehicles, increment de l'ús del transport públic, la bicicleta i les cames, reducció de les emissions industrials i per distribució de mercaderies, divulgació i sensibilització ciutadana i seguiment de la qualitat de l'aire. La nova normativa catalana obliga municipis com Terrassa a prendre dues mesures concretes. Determinar a Terrassa una zona d'atmosfera protegida, és a dir, identificar a Terrassa a la zona on hi ha més contaminació, que és el quadrant central. Això ja... Llavors, s'ha de delimitar aquesta zona i en aquesta zona s'han de fer mesures prioritàries i mesures, diguem-ne, més contundents. I l'altra és, al voltant de les escoles, també fer plans específics per reduir la contaminació. El nou Pla de Qualitat de l'Aire proposa 43 mesures, la majoria destinades a mobilitat. L'aplicació de totes elles costaria 4,4 milions d'euros i suposaria un estalvi de 151 tones de diòxid de nitrogen. El 80% d'aquest cost es destinaria a renovar la flota d'autobusos i un 10% a renovar la flota municipal. Altres actuacions amb pressupost quantificat passen per netejar el ferm de rodadura en vies de trànsit, promocionar i bonificar l'ús de vehicles ecològics i bicicletes elèctriques i impartir cursos de conducció eficient i conscienciació ambiental. En uns mesos s'ha d'aprovar el Pla de Mobilitat 2015-2020, que ha de proposar mesures encara més concretes, seguint les directrius del Pla de Qualitat de l'Aire i del Pla de Reducció del Soroll aprovat fa uns mesos. Com a conseqüència de les noves obligacions fiscals imposades pel Govern de l'Estat a entitats culturals, cíviques o AMPAs, entre d'altres associacions sense ànim de lucre, l'Ajuntament ha organitzat una sèrie d'accions formatives. L'objectiu és que les entitats puguin complir amb la nova llei i evitar així les sancions.
A partir d'aquest 2015, les entitats sense ànim de lucre tenen l'obligació de presentar l'impost de societats i fer la declaració informativa anual d'operacions amb tercers. Si el govern no canvia d'opinió, aquest model obliga a declarar abans del dia 28 les operacions que hagin superat els 3.000 euros fetes durant el 2014. Davant les noves obligacions fiscals imposades pel govern de l'Estat a entitats culturals, cíviques o AMPAs, entre d'altres associacions sense ànim de lucre, durant aquest mes l'Ajuntament ha organitzat una sèrie d'accions formatives. L'objectiu és que les entitats puguin complir amb la nova llei i evitar sancions. Pensem que tenim més de 1.000 associacions a la ciutat, la majoria... Bueno, totes són sense ànim de lucre, són persones voluntàries que treballen per la cohesió social, per les relacions, per donar un servei que moltes vegades l'Ajuntament no pot donar, i algunes són petites. Jo m'imagino, doncs no sé, una associació de puntaires que tinguin que fer tota aquesta feina. Vull dir, el que representa és un sobreesforç que, bueno, no sé què passarà amb moltes d'elles. Els cursos s'han fet pel personal municipal que tracta amb entitats ciutadanes i també s'editaran guies informatives. La nova obligatorietat fiscal implica un canvi radical en el control i gestió econòmica de les entitats, ja que cal dur una comptabilitat completa de les operacions, portar llibres comptables i balanços i presentar-los alhora en el registre oportú. En el passat ple, els grups de l'Ajuntament, a excepció del PP, ja es van posicionar en contra de la normativa, perquè diuen representa un atac directe al teixit associatiu. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, han rebut aquest dimecres al migdia a l'Ajuntament el nou degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa, Ignasi Puig. Puig, que a mitjans del passat desembre va rellevar en el càrrec Miquel Samper, ha assistit a la trobada acompanyat del vicedegà del Col·legi d'Advocats, Jaume Sales. Ignasi Puig i Jaume Sales encapçalen una junta que completen Mireia Alavaries, Dolors Tauler, Elisabet Planes i Pere Molina. La d'Ignasi Puig va ser l'única candidatura presentada a les eleccions parcials. La reunió d'aquest dimecres ha servit com a presentació del nou degà a l'alcalde i per parlar dels projectes de la Junta al capdavant del Col·legi d'Advocats de Terrassa. S'ha signat el primer contracte de lloguer del projecte Ni un local buit al barri de Can Tosell. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Associació de Veïns d'aquest barri i l'Esplai La Fàbrica, el qual ha rebut l'assessorament de l'Ajuntament. L'objectiu és donar una sortida a la trentena de locals buits que hi ha en aquest barri. Aquest dimarts s'ha signat el primer contracte de lloguer del projecte Ni un local buit. Es tracta d'una iniciativa impulsada per l'Associació de Veïns de Can Tosell i l'Esplai La Fàbrica, que ha rebut l'assessorament de l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu és donar sortida a la trentena de locals buits que hi ha al barri, amb preus assequibles per a joves emprenedors. Aquest primer local llogat està al número 109 del carrer Tarragona. La propietària hi va tenir una botiga de roba durant 25 anys. Posteriorment, en aquest establiment, s'hi han obert altres negocis. Ara l'ha posat a lloguer per 200 euros al mes, un preu que ha permès a l'Esther Aguilar posar en marxa el seu projecte d'una escola de ball. Yo quiero dar al barrio lo que yo, cuando yo empecé, que esté como cuando yo empecé. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa y un ambiente precioso, que es lo que había. Y de hecho que yo estaba preguntando a propietario y ponían muchísimas pegas y yo ahora pues con ellos estoy, vamos, gozando. La verdad. Els impulsors de la iniciativa se senten satisfets i esperançats amb els primers resultats. Esperen que sorgeixin noves iniciatives ben aviat per poder reactivar el barri. Y hoy pues se ha hecho realidad el proyecto, o sea que ha funcionado bastante bien. Ahora falta que tenga continuidad y que abramos 4 o 5 locales más este año. Hay mucha gente en el barrio interesada y fuera del barrio, o sea que creo que funcionará fácil. Un dels valors fonamentals d'aquest projecte, per sobre de tot, és la il·lusió. És un exemple de que sense grans inversions, sense grans pressupostos, però amb molta il·lusió, amb molta tenacitat, amb molta capacitat de treball i d'imaginar i pensar coses noves, realment es poden aconseguir els objectius. Jordi Ballart ha anunciat que després de diverses reunions amb responsables de l'Institut Català del Sòl, l'organisme s'ha compromès a posar a lloguer econòmic 3 baixos que té al barri. Una desena d'entitats han constituït aquest dimarts la taula de salut mental de Terrassa. La impulsen l'Associació Local de Familiars de Malalts Mentals, l'Ajuntament i la Federació Salut Mental Catalunya. I en formen part altres entitats i agents socials i sanitaris de tot el territori. Aquest dimarts s'ha constituït a la Masia Freixa la taula de salut mental de Terrassa.
La impulsen l'Associació Local de Familiars de Malalts Mentals, l'Ajuntament i la Federació Salut Mental Catalunya. Però també en formen part altres entitats i agents socials i sanitaris del territori, com el Consorci Sanitari Mutu de Terrassa, la Fundació Vallparadís, Prodis, l'Associació Alba, Creu Roja, la Policia Municipal o els Mossos d'Esquadra. També els serveis municipals relacionats amb el tema salut i serveis socials. Els objectius de la nova taula passen per promoure el treball en xarxa i transversal a nivell de salut, educatiu, laboral i comunitari, detectar i compartir les necessitats del sector i de les persones afectades i coordinar els serveis i recursos de persones, entitats, administracions i representants del moviment associatiu. La de Terrassa és la 16a taula de salut mental que es posa en marxa a Catalunya i la 4a de la comarca després de les de Sabadell, Badia i Sant Cugat. A partir de les experiències de cadascuna, les altres podran millorar el funcionament assistencial, la qualitat de vida de persones amb problemes de salut mental i les polítiques públiques per defensar aquest col·lectiu. La constitució de la taula de salut mental de Terrassa l'ha presidit la regidora de Salut, Josefina Soler. A la ciutat hi ha unes 2.700 persones amb problemes de salut mental. No deixem l'àmbit sanitari. La Generalitat continua sense pagar als farmacèutics la factura dels medicaments dispensats. Per aquest divendres es preveia el pagament de la factura de novembre, ja vençuda i no pagada el passat 5 de gener, i que ascendeix a 108 milions d'euros. Però tampoc es pagarà, incrementant així encara més l'endarreriment. Aquesta factura se suma a la del desembre, de 118 milions i mig d'euros, i que tampoc es va pagar el passat 5 de febrer. Si el proper 5 de març es produeix un nou impagament, el govern català acumularà un deute de 340 milions. El CatSalut atribueix el motiu de l'impagament a que les dotacions del FLA 2015, a través de les quals està previst realitzar aquest pagament, no han estat aprovades encara per la Comissió Delegada del Gobierno per Assuntos Económicos. Davant aquesta situació, els farmacèutics reclamen un cop més que el pagament d'aquests medicaments sigui una prioritat per a les administracions, de la mateixa manera que ho és per als pacients. També demanen comptar amb un calendari de pagaments fiable per a la resta de l'any. I continuem parlant de temes relacionats amb la salut. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat escenari aquest dimarts d'una conferència que ha tractat la malaltia del Parkinson. Sota el títol "Els tractaments alternatius per a la malaltia del Parkinson" han participat una osteòpata, un reflexoterapeuta, un musicoterapeuta i un homeòpata. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Parkinson Ara. L'entitat va néixer fa 2 anys amb l'objectiu de donar informació accessible i actual sobre el Parkinson i les malalties neurodegeneratives relacionades tant a les persones afectades i al seu entorn més proper, així com als professionals. Actualment es calcula que la incidència del Parkinson és de 300 afectats per cada 100.000 habitants. Crear un espai, una estructura, donar ritme, però s'ha dit que... La llibreria Sinúcia i el grup d'opinió d'Amics de les Arts han organitzat aquest dimarts a la tarda una xerrada de debat sota el títol "El projecte Cafè amb llet i la lluita en defensa de la sanitat pública". La conferència participativa ha comptat amb la presència de Dante Albano, un dels editors de la revista Cafè amb llet. També ha intervingut Núria Martí, membre de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa. L'activitat s'ha desenvolupat a la sala Joaquim Vancells, d'Amics de les Arts, i ha girat al voltant de com la gestió del model sanitari públic està derivant en un model de negoci ple de casos de corrupció. La publicació independent Cafè amb llet ha investigat i fet públics nombrosos casos poc transparents a la sanitat pública catalana, com ara el desviament de diners públics als hospitals de Blanes i Calella. El 2014 va repartir 145.000 exemplars gratuïts, esdevenint la publicació catalana amb més exemplars a Catalunya. L'ONG Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, TANU, fa una crida a les famílies terrassenques per acollir infants d'aquest país durant l'estiu. La situació a aquest país s'ha aguditzat amb el conflicte bèl·lic, augmentant el nombre de nens en situació d'abandonament. El proper dissabte s'organitzarà una xerrada per informar els interessats. L'ONG Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, TANU, busca famílies que vulguin fer acollides temporals al proper estiu. L'organització ha notat una davallada amb la crisi i fa una crida perquè aquelles persones amb certa disponibilitat de recursos s'impliquin en aquest projecte. Tenim una situació d'urgència que és que el conflicte d'Ucrània ha generat un nombre important de desplaçaments en el territori i de nens en situació, diríem, d'abandó o de pèrdua de familiars. Llavors fem una crida una mica per trobar famílies acollidores que vulguin implicar-se en aquest projecte.
L'estada d'aquests nens i nenes, d'entre 6 i 12 anys, és d'uns 2 mesos i mig, durant els quals poden anar a casals o a colònies, però sobretot participar de la vida familiar. Comença el 20 de juny i finalitza el 31 d'agost. El que pretenem és oferir una oportunitat de viure dintre d'un model de vida familiar més sa, més emocionalment equilibrat, en el que no el cremin, no el peguin, no el maltractin, no li facin res, i aquesta acollida tingui una continuïtat a posteriori. Durant l'acollida del passat Nadal, Tano va portar 40 nens i nenes. Una quinzena de les famílies eren de Terrassa i la resta de poblacions properes. En anteriors experiències van arribar a portar una setantena d'infants. Implica que cada cop tens un nen que quasi fa de fill, que vol que tu siguis quasi com una família real, et demana molta implicació, t'ho agraeix amb les mirades, amb els petons, amb moltes coses, però també et donarà els problemes i els conflictes que qualsevol altre nen dona a la seva mare o al seu pare. El proper dissabte, 28 de febrer, a 11:45 del matí, l'organització oferirà una xerrada per a aquelles persones que estiguin interessades en fer una acollida temporal. Serà al local del carrer Arquímedes número 157. Tota la informació també es pot consultar a la seva pàgina web, tano.terrassa.net. A continuació, Joan Gutiérrez repassarà tota la informació esportiva, ens parlarà d'hoquei i també de natació, però serà després de la publicitat. Fins ara. Maxon és modernitat. Maxon és classe. Maxon és elegància. Maxon és el teu estil. Maxon, sigues tu mateix. Bona nit. La pràctica esportiva és, sens dubte, una bona mesura per millorar la salut i el benestar de tots nosaltres. Els mateixos facultatius ho recomanen, això sí, sempre amb mesura i adaptada a les necessitats de cadascú. S'ha de fer esport, però s'ha de fer ben fet. Aquest és l'objectiu de l'acord que han signat avui Egarsat Prevenció i els tres clubs d'hoquei de la ciutat. Egarsat Prevenció ha signat aquest dimecres un conveni de col·laboració amb els tres clubs d'hoquei de Terrassa: Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Club Egara. Sota el lema Hockey Saludable, aquest acord té com a eix central proporcionar les eines essencials als clubs perquè ofereixin un esport més segur i saludable. El conveni inclou tot un seguit de mesures correctores per tal d'informar i conscienciar de la importància que tenen la prevenció i uns bons hàbits per millorar el benestar i la salut de les persones. Promocionar la salut, en aquest cas, en l'esport, en el hockey, i per, com una taca d'oli dintre dels clubs, doncs una mica la resta de membres, o de mica en mica, si som capaços entre tots, d'estendre la resta de membres o de socis de cada un dels clubs. A vegades més exigent, tant físicament com tècnicament, com tàcticament, com els materials van evolucionant, etc. I per tant, bueno, doncs ens hem d'anar una mica adaptant. I tot el que puguem ajudar, doncs això es tracta de poder ajudar amb tot això. Aquest acord, encara que es firma en nom de cada club, doncs nosaltres ens sentim Hockey per Terrassa, que dic, fa uns anys ja quedem els tres clubs junts, això ens dona molt bons resultats, és bo, seguirà sent-ho, aquesta és una prova. La veritat és que ens reunim normalment, quan fem actes com aquests, filmem acords, és per temes econòmics, no? I de seguida pues, la pela, no? Perquè tots anem necessitats, no? Però quan firmem un acord com aquest, que estem parlant, no sé si d'espècies o dir-li com vulguis, però això és molt bo, eh? Això és molt bo, no li donem la importància. Ens pensem sempre amb els calés, com deia abans, no? I en canvi aquestes coses són molt importants. El conveni contempla la gratuïtat en el reconeixement mèdic a les primeres plantilles dels tres clubs a principi de temporada, amb la voluntat que s'estengui a altres seccions. L'acord, però, també inclou la instal·lació de desfibriladors, la formació de personal dels clubs en primers auxilis, xerrades informatives sobre hàbits alimentaris o preparació física i material divulgatiu a través dels mitjans de difusió interns de les entitats. Aquest conveni ja entrarà en funcionament la setmana vinent, amb la celebració de la Copa del Rei i de la Reina a Can Sales.
Lloret acollirà del 6 al 8 de març la Copa de la Reina d'Hoquei Patins. L'esfèric ha posat moltes il·lusions en aquesta competició i no es conforma amb només participar en aquesta fita històrica pel club. Prepara amb consciència el partit de quarts de final i fa una crida a la seva afició perquè li doni suport. La classificació per la Copa de la Reina d'Hoquei Patins de Lloret és, sens dubte, una fita històrica per a un club modest com l'esfèric. L'entitat té tradició en aquest esport des de fa molts anys, però fa només 6 temporades que l'equip femení va aconseguir l'ascens a la màxima categoria estatal. La plantilla, acostumada aquests anys a assegurar la permanència el més aviat possible, ha canviat de mentalitat i a la Copa busca objectius molt ambiciosos. La classificació per nosaltres ja és tot un èxit, pel fet que és la primera vegada que ens classifiquem, però no només anem a participar a la competició per fer el primer partit de quarts de final, sinó que aspirem a fer més, o sigui, per què no? Plantejar-nos inclús el poder arribar a jugar a la final, perquè les noies han treballat, crec que s'ho mereixen. Des del principi teníem moltes ganes d'arribar a la Copa de la Reina, és un dels objectius que ens vam proposar, que vam parlar al principi, i així ho hem aconseguit, i per aquest motiu estem entrenant al màxim i estem donant tot el que podem per intentar arribar, si més no, a la final. Ha sigut una cosa força important per nosaltres, no? És la primera vegada que aconseguim anar a uns quarts de final de la Copa de la Reina i ha sigut un fet important. Ens ha costat perquè hem passat moments complicats durant la Lliga, ha semblat durant molts moments que estàvem dintre i algun moment que ens podíem quedar fora. Tres victòries consecutives a casa contra el Sant Cugat i a les pistes del Mataró i del tot poderós Voltregà han rellançat les opcions de l'esfèric en aquesta Copa. El club agarenc ja està mobilitzant la seva afició perquè doni suport a l'equip. El que estem fent és intentar fer un grup de gent que pugui anar divendres a poder animar l'equip i per tenir presència dins de... perquè hi ha clubs que realment porten molta afició i molta claca i nosaltres també volem formar part de tot això. Jo crec que necessitem molt de suport, necessitem que la gent ens animi i sobretot bueno, que ens recolzi ara mateix, que estem bé, no? I sobretot agraïm molt tota la gent que ens ha anat recolzant fins ara perquè tenim ganes per continuar tal com estem. Ens agradaria molt que ens ajudéssim, que som un club petit, que crec que això és una cosa molt il·lusionant, que doncs, els nanos puguin viure un dia una jornada a Lloret, veient com el club on juguen intenta aconseguir alguna cosa gran. Toca, però, aparcar la Copa i centrar-se a la Lliga. Dissabte, casualitats de la vida, el rival de les agarenques als quarts de final, el Gijón, visita el pavelló de la Maurina, una oportunitat més per estudiar el conjunt asturià. Laura Roca va batre dos rècords d'Europa en la 21a edició del Campionat d'Espanya Open Masters d'hivern de natació, que va celebrar-se el passat cap de setmana a Pontevedra. La nedadora del Club Natació Terrassa va rebaixar la plusmarca europea en els 200 metres lliures de més de 35 anys, prova en què va aturar el crono en 2 minuts, 4 segons i 92 centèsimes, i també en els 100 metres estils, amb un registre d'1 minut, 5 segons i 13 centèsimes. A més d'aquests dos triomfs i rècords continentals, l'agarenca va vèncer dues distàncies més, en les quals va establir dos rècords d'Espanya. Va ser els 50 metres braça i els 100 lliures. La natació va comptar amb tres representants més, els quals van sumar un total de 14 podis. Cal destacar també les 5 medalles de Cristina Rey en la categoria de més 35, or en les tres proves d'esquena i bronze en 100 estils i 50 metres papallona. Doncs no deixem la natació, però parlem de natació adaptada. Sarai Gascón va aconseguir dos triomfs a la tercera jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club Natació Martorell. La nedadora del Club Natació Terrassa es va imposar en les dues distàncies que va afrontar, els 200 metres estils i els 50 papallona. A la natació va presentar un segon nedador, el jove Pau González, de 16 anys, que va finalitzar tercer en 50 i 200 metres lliures en la categoria S6. Thank you.
Doncs, Laura, demà el que farem serà no deixar el tema aquàtic perquè també parlarem de waterpolo. Hem d'anar escalfant ja aquesta Copa del Rei, que comença divendres a Barcelona, amb un derbi vallesà entre Club Natació Terrassa i Club Natació Sabadell. Demà veurem com arriben els dos equips vallesans a aquesta cita. A veure com els hi van els homes de Daninar. Molt bé. Esperem com va, que vagi bé. Demà t'ho explico. Gràcies, Joan. Vinga, fins demà. En la seva 8a edició, la revista Vallesos analitza l'excursionisme com a bressol de gairebé tot. La publicació posa en manifest la vitalitat del moviment excursionista a partir d'una visió general dels diversos centres que hi ha repartits al territori. De fet, les entitats federades agrupen actualment 15.000 socis. L'excursionisme com a bressol de gairebé tot. Aquesta és la premissa que articula la 8a edició de la revista Vallesos. La publicació dedica la carpeta central a aquesta activitat i a com molts personatges rellevants de la comarca els ha permès descobrir la seva vocació. L'excursionisme en si és tot un patrimoni. L'excursionisme que té les seves arrels fa més d'un segle en llocs com Terrassa i Sabadell i altres localitats, doncs en si mateix neix com una activitat de descoberta del territori, de descoberta de llocs, de muntanyes, i després ha estat font d'activitat de moltes iniciatives. La revista posa de manifest la vitalitat del moviment excursionista a partir d'una visió general dels diversos centres que hi ha repartits al territori. De fet, les entitats federades agrupen actualment 15.000 socis. Aconsegueix ser un moviment avui encara amb moltíssima vitalitat, amb centenars. Nosaltres en radiografem 150 caminades que s'organitzen als pobles i ciutats del Vallès al llarg de l'any, amb ben bé una setantena de clubs i centres excursionistes molt ben organitzats, que són una riquesa en tot sentit. Vallesos recull en aquest número l'experiència de Narcís Serrat i de Kilian Jornet i fins i tot explica que l'editorial de muntanya per excel·lència, Alpina, té el seu origen a la comarca. La propera edició de la revista, que es publicarà pels vols de Sant Jordi, se centrarà en els castells. L'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació del llibre Els jueus catalans, la història que mai no s'ha explicat. La presentació ha anat a càrrec del seu autor, Manuel Forcano, poeta, traductor i doctor en filologia semítica per la Universitat de Barcelona. L'activitat forma part del cicle que l'Ateneu Terrassenc dedica aquesta setmana per tal de debatre el pluralisme religiós al nostre país. Es tracta de conèixer, de la mà de personalitats del món acadèmic, la situació dels moviments i corrents religiosos presents a Catalunya. Amb les conferències programades s'intenta avançar en el coneixement del nostre pluralisme confessional. Aquest dijous s'abordarà la conferència Un cristianisme plural, a càrrec de Joan Estruc i Gibert, doctor en filosofia i lletres. L'exposició retrospectiva d'Antoni Coll Solà és la protagonista d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La mostra es pot visitar fins al dia 12 de març a la mateixa sala d'exposicions. Es tracta d'una mostra retrospectiva dels quadres del pintor nascut al 1925 i que recull obres amb colors que alimenten la tela, cromatisme que es va construint per crear paisatges sense prejudicis. La mostra deixa de manifest la fascinació d'Antoni Coll Solà pels espais oberts i la seva constant recerca de les geometries, passant de l'art més figuratiu a l'abstracte. Les seves obres analitzen temes com l'espai, la llum o la perspectiva, pintures realitzades amb una personal tècnica de gest que barregen elements autorreferencials amb imatges de la realitat. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i us esperem demà a la mateixa hora. Molt bona nit.